I com que l'arròs només ha de cobrar 5 minutets, com diuen els valencians, i jo ho sé de sobre, no vull estendre'm més, simplement donar veu al nostre secretari general, a Ernest Blanc. Ernest. Molt bé, Moltes gràcies, Merche, que gran alcaldessa d'Almassora, representativa de la pluralitat de municipis que hi ha al sud i al nord de les nostres comarques. Sempre en eixe somriure ample i sempre en paraules emocionants. Una altra abraçada a Guillem per rebre-nos així a Vinaròs, on anem a tenir alcalde socialista i la seua serà la nostra victòria. Endavant, company. Molt bon dia, amigues i amics, gent de totes les comarques, de la costa, de la plana alta, de la plana baixa, del Maestrat, de l'interior, dels ports, de l'Alcalatén, gentes de l'Alto Palancia, gentes de l'Alto Mijare. Si me permetiu, un moment per al record. No només hem perdut estos dies a un gran secretari general, com va ser Alfredo Pérez Rubalcaba, sinó que a esta mateixa setmana despedíem una persona molt activa i benvolguda per a tota la comarca i més enllà, Anna Ferrer Montanya. Amic Adolf, des de la profunda... Gràcies. Des de la profunda estima i dolor per aquesta gran pèrdua, anem a passar-ho tots en tu. Saps que ens tens a totes i tots els socialistes amb tu, darrere de tu i davant de tu, per a tot el que necessites. Eres un gran referent del territori, te volem i eres el millor alcalde que ha tingut i tindrà Cervera. El millor homenatge que li podem fer a Anna és que continues sent molts anys alcalde i ens ajudes a tirar d'este projecte entre totes i tots. Una fortíssima salutació especial al president de la Generalitat Valenciana, a Ximo Puig, per haver vingut a acompanyar-nos en un acte tan important per a nosaltres. Gràcies, president, per convertir el País Valencià en un exemple. Persones diferents agafant-se de la mà per a construir un futur millor, mentre altres només volien destruir i fer soroll. Les persones s'arrimen al president perquè senten a un president diferent, que fa política en els braços oberts, que sap construir amb qui pensa diferent d'ell, i això, encara que parega mentira, a la política d'avui és un fet extraordinari. Per a nosaltres és un orgull que un fill d'estes comarques, de Morella, estigui al capdavant de la màxima institució de l'autogovern. Amigues i amics, un fort aplaudiment d'afecte i reconeixement per al president Ximo Puig. Gràcies, president. Candidates, candidats, és tot un plaer retrobar-vos. És un honor estar donant-vos així la benvinguda. Ha arribat el moment. Portem molt de temps preparant-nos. Estem preparats. He parlat amb molts de vosaltres, candidats i candidates, sé de la vostra força, de les vostres ganes de donar més oportunitats a la vostra gent i tots sabem el que han sigut estos anys de lluita i d'esforç. Sí, hem portat el canvi a la província. Governem al 80% dels nostres pobles i ciutats. Tenim moltíssimes dones a les llistes i encara volem més. Tenim la mitjana d'edat més baixa en diferència. Hem canviat i seguim canviant la nostra terra, donant oportunitats i esperança, aportant progrés i millora econòmica, baixant l'atur, lluitant contra el canvi climàtic, treballant per la cultura, la I+D+I,
animant a la creació d'empreses, millorant el transport públic com mai s'havia fet. Però no és aquest el canvi del que us vull parlar. Perquè el canvi que també hem portat és no tenir por d'encarar els problemes, no tenir por de molestar als que ja ho tenien tot, als poderosos, als cacics. No tenim por d'obrir finestres d'allà on governem, per a que entre l'aire fresc, per a que entre llum allà on encara hi ha obscuritat. No tenim por de fer un pas endavant per a dir que la gent no està sola, per a dir que estem i estarem al seu costat. I sou vosaltres els que heu donat este pas. Sou vosaltres qui porteu llum i sou vosaltres qui obriu les finestres. Sou vosaltres qui revertiu la desigualtat. Vosaltres sou el canvi. Gràcies. Gràcies per ser referents, aportar lideratge, treball, esforç, capacitat, propostes, idea i alegria. Sí, sí, també alegria, perquè no hi ha res més alegre que veure com els nostres polítics han fet i ajuden a la gent. De veure com la gent progressa, tira avant, fa coses que abans eren impensables. Perquè en el canvi hem portat feina, hem portat drets socials, hem portat benestar, sobretot hem portat esperança en un futur millor per als nostres pobles i les nostres ciutats. Perquè en el canvi hem portat somriures allà on hi havia tristesa. I això ho heu fet vosaltres. I això ho ha fet el govern socialista de Ximo Puig. I això ho està fent el govern socialista de Pedro Sánchez. I ho farem a la Diputació de Castelló, que volem guanyar-la per a la gent. Ho farem a Europa, on serem capaços de fer un Parlament Europeu de color roig, i això ho farem a molts més llocs a partir del 26 de maig. Blai, Isa, Elia, Isabel, vosaltres seguireu els passos de Merche, de Ramon, de Baristo, de Ramsès, de Benjamí, de Toni, de Tània. Molta força. No oblideu on volem anar. No oblideu d'on veniu. La província de Castelló estava en crisi i la mala gestió anava acompanyada, en molts de casos, de corrupció, de clientelisme, i encara passa allà on governen. Tenim que posar fi a la mala política, perquè la política, companyes i companys, com bé sabeu, té molt a veure en l'ètica. Obrir les finestres vol dir també alçar les moquetes i acabar en la màfia. Obrir les finestres vol dir que renaix la confiança en la política i en els polítics. Obrir les finestres i que entre la llum vol dir convidar a la gent a participar, a no tenir por. Vol dir mirar avant i no mirar enrere. Vol dir dialogar i no imposar. Hem obert les finestres i anem a obrir-ne més. Són anys d'esforç, de diàleg, de lluita constant, per a construir un futur millor per a la gent de les comarques de Castelló. I nosaltres volem seguir sumant, construir eixa societat que no abandona a ningú. Per això me vaig fer socialista, perquè volia canviar les coses, i segur que també vosaltres. Perquè nosaltres no deixem a ningú enrere, perquè nosaltres creiem en una societat més justa i lliure, perquè nosaltres som socialistes. Quina província volem deixar als nostres fills o als nostres nets? Volem una Castelló que miri al futur o al passat? Volem un Castelló que avance o que es quede parat en el temps per mala gestió i incapacitat? Volem seguir canviant les coses o quedar-nos a casa mentre observem que els de sempre es fan en la província com si fora seua i s'aprofiten? Volem un Castelló de totes i tots o només d'alguns? Amigues i amics, tenim un tren en marxa i que és l'oportunitat dels nostres pobles. És el tren del progrés, al que està pujat Pedro Sánchez, al que està pujat Ximo Puig, al que estarà la nova Diputació que anem a construir
i al que s'ha de pujar tota la gent dels nostres municipis per a seguir avançant i treballar per les persones. Que no passe i se tren de llarg, que no es trenque la il·lusió. És el moment. Hem arribat lluny, però podem fer-ho encara més. I anem a fer-ho. Em teniu al vostre costat per al que necessiteu. Sort i, sobretot, gràcies. Gràcies per voler el canvi. Gràcies per donar el pas, per no tenir por, per ser qui obrireu les finestres cap a un futur de progrés. Gràcies per ser socialistes. Els pobles que volem són els nostres. Els seus alcaldes i alcaldesses tenen que ser socialistes. Endavant i a guanyar els municipis per a la gent. Amic i company Ximo, vas guanyar les eleccions el passat 28 d'abril. Vas a ser de nou president de la Generalitat Valenciana. Som ara el primer partit del País Valencià i després del 26 de maig ho serem també als municipis de totes les comarques de Castelló. I estem molt contents de que hagis vingut a saludar-nos. El més fort aplaudiment per al nostre secretari general del PSPB i president de la Generalitat, Ximo Puig. Moltes gràcies, companyes i companys.